Estem preparant un documental on sortiran escenes que refugiats pateixen. Hem estat fent recerca d'internet. I vam buscar fotoperiodistes, periodistes i gent que sapigués del tema per entrevistar-los. També hem après a fer guions i parts del cinema que no sabíem. La idea de fer pel·lícules a l'escola arriba fa 10 anys perquè a algú se li va acudir que podíem fer-ne una per presentar-la als Premis CAC a l'escola. Triar temes cada vegada costa més perquè després de 10 anys, però nosaltres el que posem èmfasi és una mica amb el tema de que sigui una pel·lícula on el nen aprengui els conceptes tècnics, aprengui a fer un guió, aprengui tot això, però alhora també vulgui explicar una història i expressar una idea. Aleshores hem mirat sempre de tractar temes que tinguin a veure amb el nostre entorn social. A la pel·li volem transmetre a la gent el que està passant, la tristesa i la por que senten molts refugiats i que la gent s'adoni per fi que hi ha molta gent patint al mar. Nosaltres quan fem una pel·lícula aprenem però d'una manera diferent. El fet de fer una pel·lícula a l'escola per als nens i les nenes és molt motivador. Aquesta eina pedagògica significa que toquen totes les competències, és molt competencial, treballen en equip, prenen decisions, s'esforcen. Nosaltres ens vam criar amb la lectura, però ells es crien amb els seus inputs, són imatges. Aleshores cal dotar-los i dotar-les d'unes eines que els permetin analitzar críticament tot el que els dona una pantalla. És molt important per això, perquè els nens es poden fer la idea de que si ells, en un moment donat, enfocant aquí o enfocant allà, canvien o modelen un missatge, la gent que està a les televisions o als cinemes o a internet poden fer el mateix amb ells.